Mireu, avui és 20 d'abril, la lluna és creixent, per tant he acabat de plantar les coses que han de créixer cap amunt i tinc tot l'hort pràcticament plantat. Aquí carbasses, melons, síndries, aquí amb les canyes, he plantat les mongeteres i les tomaqueres. Avui és Sant Sebastianet, per això és aquesta música que sentiu, és festa major. Com que no podem fer ni teatre ni ball aquí a Guimerà, pel tema aquest del peron aquest, doncs, bueno, posen música ambiental pel poble. Això són les patates. Aquí he posat pebrots vermells, pebrots verds, carbassons, albergínies, cogombres, tota una renglera d'albergínies, tota una renglera de carbassons i ja estic recollint enciams, espinacs, bledes. Estic mirant, ara posen el correfoc de l'elèctrica d'Arma. I el que estava fent ara, fixeu-vos, és agafar els culs d'una ampolla de plàstic. No és molt ecològic, no? Hauria de ser ceràmica, però és que valen una pasta els de ceràmica. Estic posant cervesa. Aquí cauran els cargols. Els cargols se senten atrets per la... No, els agrada la cervesa. No, me'ls emportaria de farra, si no fos perquè són tan lents. Que tu ja estàs tirant la canya i ells encara estan fent cua al guardarropia. Doncs se senten atrets per la cervesa i cauran aquí. Ara posaré cervesa aquí. Ja us ensenyaré al pròxim vídeo com cauen. I queden aquí un coma etílic. Mireu que fa 5 dies us comentava en un vídeo que la cervesa servia perquè s'ofeguessin els cargols. Mira, quants bitxos i el cargol. Un altre cargol que no menjarà enciam. Veus? Uns cargols que ja no menjaran enciam. I els d'aquí no es veuen tan bé, però tampoc menjaran enciam.